Sabies que la primera manifestació LGTBI de tot l'estat va tenir lloc a Barcelona? El 26 de juny del 1977, prop de 5.000 persones van sortir als carrers convocades pel Front d'Alliberament Gai de Catalunya per demanar la despenalització de l'homosexualitat i reclamar drets i llibertats. Sota el lema "Nosaltres no tenim por, nosaltres som", la manifestació va recórrer la Rambla pacíficament i va acabar amb càrregues policials amb cops de porra i bales de goma. Diverses persones van resultar ferides i l'activista i doctor Oriol Martí va acabar empresonat a la Model durant gairebé 2 mesos. Tot això va passar mentre encara era vigent la llei de perillositat social que criminalitzava les persones LGTBI. Aquell dia va marcar un abans i un després per la lluita dels nostres drets. El context actual ve marcat per un augment de les agressions, marcant la xifra més alta des que es tenen registres, i d'un discurs d'odi potenciat per xarxes socials, augmentant un 130% entre el 2019 i el 2022. Per això recordar aquella primera manifestació no és només mirar enrere, és entendre que la lluita continua. Comenta si aquest any ens veurem a l'Orgull.